Aquest cap de setmana és el moment de conèixer la propera lectura que emprendreu. L'esplanada de la catedral es converteix en l'epicentre de la Setmana del Llibre en Català. Fins al 13 de setembre s'instal·la la Ciutat de la Lectura, formada per casetes de fusta amb més d'un centenar d'expositors entre editorials, llibreries i institucions. El gran aparador de la lectura en català també proposa passejades literàries i un munt d'activitats per a grans i petits. El Tibidabo ofereix unes vistes privilegiades de la ciutat i un bon grapat d'atraccions, però a més, aquest divendres i dissabte celebra el seu primer festival de música. És el Tibidabo Live Festival amb un cartell ple de referents de la música indie. Divendres, el cap de cartell és la banda de Nova Jersey, Yo La Tengo, i dissabte, els escocesos Mogwai celebren 20 anys de l'escenari. M'agraden els colors, les camises florejades... D'altra banda, aquest divendres, San José dona el tret de sortida al cicle de concerts en Cisat, que fins a l'abril ofereix cada mes una actuació al Sant Andreu Teatre, amb noms com Tomeu Penya o Judit Nederman. Tot era real, tot desapareix, ara són records. Tot just ha començat setembre, però a Barcelona encara queden moltes festes majors en marxa. Preneu-ne nota. Horta està de festa amb un pregó de l'actor Lluís Omar i un cap de setmana ple d'activitats populars. També ho estan la Gordeta i molts dels barris de muntanya. Trobareu celebracions a la Font del Món, a Vallvidrera i al Mas Sauró, i als barris del Nord, la Salut, Vallcarca i els Penitents. I acabem amb esports, perquè aquest diumenge atletisme i futbol s'uneixen en una cursa única. Si tens cor, culer! Si tens foc als peus! La cursa Barça té un recorregut 100% blaugrana, amb inici i final a les planades del Camp Nou. Els milers d'inscrits recorreran 10 quilòmetres assequibles per a tots els nivells. Cursa Barça, la cursa que sents. Com veieu, no hi ha opció per a l'avorriment a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana.